que fins al segle passat la història de la humanitat era la història de les guerres. I un estat s'apoderava d'un altre i el dominava. Això és el que ha passat. Catalunya ara es troba dintre d'un altre estat que el domina. Que el domina. Per anar al govern global, que dèiem, no hi ha d'haver aquest domini d'un estat sobre un altre, perquè això sempre és causa de violència. Les injustícies són causa de violència. De manera que això s'ha d'arreglar per anar amb un govern global. És a dir, Catalunya ha de poder discutir amb Espanya de tu a tu, no com a supeditat. Alguna cosa més?